de no passar de 100. Si no, ens podrien detenir. Afirmatiu. No. Està escoltant la manera de parlar de la gent. Ningú diu afirmatiu ni bestieses com aquesta. Es diu cap problema. I si algú ve cap a tu i et planta cara, li dius menja-te-me-la. I si vols passar d'ells, aleshores dius vés a pastar, baby. Vés a pastar, baby? Això mateix. O que et bombin, desgraciat. I si algú s'emprenya, se li diu tranqui, col·lega. Hi ha piles de combinacions. Tranqui, col·lega. Ja veig que ho has captat. Cap problema. A pastar, baby.